Amb motiu de les pròximes eleccions generals al Congrés de Diputats, el Partit Popular Valencià ha assenyalat reiteradament la falta de valenciania dels candidats socialistes. Concretament, a Maria Teresa Fernández de la Vega, candidata per València, li han atribuït una valenciania de pandereta. És també el cas de Bernat Soria, cap de la llista per Alacant, a qui els populars qualifiquen com a andaluz que habla català. Per altra banda, el candidat per Castelló, Jordi Sevilla, ha declarat sentir-se víctima del menyspreu popular, ja que encara no ha estat convenientment avaluat. Així i tot, per a aquestes eleccions no està previst exigir el nou carnet de valenciania que va dissenyar fa uns mesos el conseller d'Immigració, Rafael Blasco. Des de la virtual desaparició d'Unió Valenciana, el Partit Popular ve insistint en la idea que el valencianismo real está únicamente dentro del PP. El més perseverant en la línia d'atac sobre les arrels és el portaveu del grup parlamentari popular, Esteban González Pons. No obstant això, fonts de la seva oficina han negat que el portaveu diguera: «Los socialistas no pueden hacer como nosotros, que siempre hemos representado y representaremos la valencianía pura». El que s'hi ha declarat el mateix González Pons en una recent entrevista és que la seva dedicació com a diputat a Madrid és el tren político que llevo toda la vida esperando. Continuarem informant.